L'Associació Universitària de Cerdanya ha encetat aquest divendres al vespre un nou curs acadèmic amb la conferència inaugural que l'escriptor, filòsof i emprenedor Borja Vilaseca ha ofert al Museu Cerdà de Puigcerdà, que s'ha omplert de gom a gom. Sota el títol «Les casualitats no existeixen, 7 claus per estimar la vida tal com és», Vilaseca ha donat a conèixer les seves idees per tal d'encarar millor la vida i saber interpretar tot allò que en forma part. Per aquest nou curs, l'Auser continuarà amb el seu principal objectiu, que és apropar la formació de qualitat a tots els públics. A banda de les conferències que oferirà periòdicament, el gruix dels esforços es concentren ja en la 19a edició de la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà, que a banda de mantenir les àrees del creixement personal, la música o l'economia, enguany es potenciaran les noves tecnologies. Renovar la graella, sobretot millorant aquells cursos en els quals l'any passat potser vam pensar que ens hi faltava gent, o arribant a àmbits d'actuació perquè més persones i més alumnes, inclús marges d'edat més amplis, puguin participar-hi. Entrarem els drons, per exemple, amb tecnologies noves, aplicades no només al lleure, sinó en aquelles aplicacions que poden ser d'interès per la comarca. Seguiment de conreus, vigilància aèria per focs, seguiment de bestiar, etc., o topogràfics o fotogràfics. A la vegada tenim una comarca en aquest aspecte amb un camp d'aviació, tot això hi ha una regulació. Doncs bé, drons no n'hem tocat mai, per tant la tecnologia tornarà a les nostres aules. Un dels altres propòsits de l'entitat és oferir cursos als joves preuniversitaris, tal com va fer en les dues passades edicions. Per escollir quin tipus de formació s'adapta millor als seus interessos i necessitats, l'Auser tornarà a obrir un procés participatiu coordinat des de les àrees de joventut de la comarca. Hi haurà unes propostes per part nostra i uns camps oberts a l'enquesta. L'enquesta la dirigirà a l'àrea jove, que són els que tenen el contacte amb els joves directament, amb unes propostes nostres, més uns camps lliures. I també farem aquest procés participatiu. D'aquesta manera, l'any passat de 2 cursos un va sortir molt bé, un altre va sortir menys bé, i d'aquí faig una crida als pares. És a dir, deixen de ser uns cursos amb un punt de vista o un toc de lleure, ja que es fan a l'estiu, però són formatius, didàctics, permeten una alta comunicació entre els alumnes, els permet venir a classe en bermudes, els permet conèixer unes aules universitàries combinant amb gent completament diferent, que de fet és una manera d'obrir les portes a la universitat després, no? Amb uns cursos que prometem que seran supereconòmics. La propera activitat proposada per l'Auser és el curs de Mindfulness, que celebrarà els dies 26 i 27 de novembre a Alp.